Atenció, passatgers, aquí el comandant. Avui Andorra s'ha despertat completament blanca. Una capa ben gruixuda de pols d'or blanc. La neu sempre és màgica i quan cau així, tothom sap que el que s'apropa serà històric. La tripulació està preparada. L'ambient, també. Passatgers, recordeu que avui és divendres. Us ha parlat el comandant. Familia, ¿dónde están esas palmas de por ahí? ¡Que se escuche bien fuerte!